Avui el que pretenem sobretot és transmetre-vos dues idees bàsiques. La primera va relacionada una miqueta amb la sessió que vam fer fa 15 dies i no és tant explicar com innovem i com entenem la innovació dins de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, dins del grup Geostar, sinó presentar-vos una miqueta les dinàmiques que tenim allà perquè entengueu després, quan fem la part forta sobre Instamaps, el perquè d'algunes coses que estan fetes a Instamaps, que alguna vegada ens diuen, no, i això no penseu que hauria d'estar d'una altra forma? Probablement, però el moment en el que ens trobem ara ha d'estar així, no pot estar d'altra forma, perquè té el seu sentit. De tota manera, us ho anirem explicant. Llavors, el primer és explicar-vos això una miqueta, quina és la nostra filosofia, com treballem, què fem, i el segon és presentar-vos Instamaps, que no sé si quanta gent la coneix o... Quanta gent la coneix? Bueno, tots l'heu de conèixer perquè us heu apuntat, alguna cosa haureu vist. Quanta gent l'ha fet servir? Vale, està bé. Això és potent perquè quan expliquem coses podreu aixecar la mà i dir-nos, bueno, i això tal, i això no ho podríeu fer? Perquè realment és una eina que ha de créixer de la mà, o sigui, nosaltres la fem créixer, som els que estem darrere fent-la créixer, però creix... única i exclusivament perquè vosaltres la fem servir, perquè vosaltres teniu unes necessitats que potser de moment no cobrim al 100%, però que podem arribar a cobrir. Llavors, la idea és aquesta, sobretot una part més petiteta, ja, vull dir, no, només és per ficar context, sobre què és Geostar, com treballem, i la idea era ensenyar-vos uns prototips que tenim del Beta Portal, que és el nostre portal on aquelles tasques que fem petites per mostrar fins on podem arribar, doncs les posem a disposició de tots vosaltres. No sé si l'ordinador... Tu creus que l'ordinador... Ara no està. No? Si no, podem fer servir l'altre i mirar a veure la connexió a internet. Però bueno, cap problema. Allà us ensenyarem a determinats aspectes que abans o després Instamaps, si són prototips que tenen èxit, acabarà incorporant, doncs aspectes de 3D, una sèrie de coses que la veritat, si no les coneixeu, segur que us agradaran perquè són força, força impactants. I bé, comencem. Geostar. Qui som a Geostar? Geostar és un grup de desenvolupament, la definició és una cosa així com grup de desenvolupament i prototipatge ràpid de prototips d'innovació de l'Institut Cartogràfic. Bueno, un nom així. Bàsicament, què fem? El que fem és escoltar i el que fem és mirar què és el que està passant. La setmana passada, fa 15 dies vaig obrir una porta, avui no ho faré perquè si no per la càmera em diran quatre coses, s'està gravant la sessió, però el que fem és obrir la porta, sortir del cartogràfic, nosaltres estem allà a Montjuïc, veu tota Barcelona, surts allà, mires i primer veus tota la skyline, molt xulo i tal, però després veus que allà fora estan passant coses i que hi ha grupets que amb dos, tres, quatre persones, ara està molt de moda allò de parlar de startups, però grupets, cap problema, passeu. Encara no arriba el logo, arriba a temps. El que estem veient és que aquesta gent, 3-4 persones, agafen, es tanquen en un espai de coworking, una taula, dos ordinadors, comencen a fer coses i en qüestió de 2-3 mesos tenen un servei que funciona. I un servei que funciona i a més comencen a comercialitzar. I algun d'ells, a més, van creixent i es tornen megaempreses. Clar, nosaltres vam agafar, vam veure això i vam dir, hosti, nosaltres què fem dins? Dins el que fem és tot el contrari. Tenim grups de desenvolupament grans, allà al cartogràfic doncs hi ha grups relativament grans, que dediquem molt de temps i molts esforços a fer projectes enormes i això ens requereix un temps brutal. No? Puc fer servir la pissarra? Uau! No sé si es veu... La veieu tots o... Això està improvisat, perquè... Però bueno, no patiu. Sí, cap problema. Bàsicament, què vam veure? I això segur que us sona familiar. Per la càmera hi ha problema, no? Vale. Què és el que vam veure? Això és superimportant, perquè és una cosa que és òbvia. Vull dir, quan la veieu direu, però això ja ho sabia. Ja ho sabia, però segur que us sona familiar. Quan dins de l'administració i en general a qualsevol empresa establerta, llar, mitjana, gran, quan es defineix un nou projecte, què es fa? Algú ja coneixeu això, però és xulo, eh? Sí? Va, què fem? Aquí tenim temps
i els diners que ens costa fer desenvolupament aquest nou servei que volem fer. I aquí tenim el nostre nou producte o servei. Normalment, quan dins d'una empresa gran o dins de l'administració definim això, segur que algú se us passa pel cap algun projecte X. El que fa és comencem i comencem a definir el projecte. Volem fer això, volem fer això altre, vale. Llavors això arriba als tècnics i es comença a parlar a veure com es pot implementar i es fa una definició i es fan unes especificacions. I potser aquí han passat, no sé, 2 mesos, 3 mesos, 4 mesos, 6 mesos, depèn, no sé, vull dir, hi ha entorns que treballen amb més velocitat, però el projecte és gran, eh? Aquest temps encara no hem fet res. Recordeu que la gent, quan vam obrir la porta allà al cartogràfic i vam mirar fora, el que vam veure era que empreses en qüestió de 2 mesos ja tenien alguna cosa, eh? Per començar a intentar vendre i fer. Vull dir, nosaltres segurament no venem, però això no vol dir que no puguem tenir alguna cosa equivalent. Nosaltres ja portem pues, entre 3 i 6 mesos que només l'únic que hem fet és parlar i definir una base d'especificacions de coses que volem fer i volem implementar. I llavors comença el desenvolupament. I clar, com és un projecte així de gran, perquè farem el projecte perfecte, pues, comencem a invertir temps i diners i recursos en desenvolupar. I això té un cost important, eh? Pot ser intern a la casa o pot ser externalitzat o pot ser, no sé, com sigui, vull dir, però al final això requereix un temps de desenvolupament gran. No sé, si hem estat 3-4 mesos parlant, doncs potser necessitem, no sé, 9 mesos desenvolupant o una cosa d'aquest estil. Projecte gran, eh? I llavors arriba aquest punt i el que fem és, ja ho tenim i ho ensenyem internament. Llavors la mateixa gent que havia estat en aquest entorn parlant i discutint ho veu i diu sí, però saps què passa? Que aquí ja potser ha passat un any o un any i mig, no sé, el que sigui, i allò potser s'hauria d'adaptar així, d'aquesta manera, d'aquesta altra forma, això ho hauria de fer diferent. Vale. Llavors tornem a definir unes quantes reunions, tornem a fer i tornem a implementar. I arriba el moment en el que llancem el producte. Ja el tenim acabat. Mega projecte, un producte perfecte, és el que volíem, tothom està d'acord. Llavors el posem, aquí tenim ja el producte fet, el posem a disposició de l'usuari i ens trobem en aquesta fase. Vale? Aquí va passant el temps i tal. I què passa quan arribem a aquest punt? I segur que això, a més d'un, us sona familiar. El que passa és que quan el posem fora, al principi tenim un pic d'usuaris, clar, fem publicitat i ei, dins de l'administració, mira que tenim aquest producte, aquest servei, això és superxulo, això ja ho veureu, fareu servir. Llavors es fa alguna sessió, es comença a fer servir i què passa? Pues que passada una setmana, setmana i mitja, quan ja s'ha acabat la bombolla aquesta que es genera entorn del llançament, veiem que cada cop la fa servir menys gent, menys gent, menys gent, menys gent, i arriba un moment que l'ús és, no, bueno, no sé, segur que és molt més baix del que havíem estimat inicialment. Això us sona? Us ha passat alguna vegada? No em digueu que sóc l'únic al que li ha passat això. Perquè llavors podem sortir, perquè tota la sessió va enfocat en això. Us sona, no? Alguna vegada ha passat. Vale. Nosaltres al cartogràfic el que vam veure era que això ens passava. I ens passava, jo porto l'àrea de geotecnologia, on hi ha el grup de desenvolupament SIGWeb, i on hi ha Geostart, ara hi ha Geostart, i a desenvolupament SIGWeb, al meu departament, això passava. O sigui, això era una cosa que ens passava i què genera això? Pues, home, genera frustració. O sigui, ja independentment de les repercussions del temps i calés que hem fet, només amb l'equip, amb la gent que està treballant amb això, amb molta il·lusió, dedicant hores, ficant-hi allà tot el seu coneixement, clar, després, si no es fa servir, dius, hòstia, alguna cosa hem de fer diferent, perquè això, si invertim aquest temps i aquests calés, sobretot ara que estem en la situació que estem, pues, hosti, s'ha de fer servir. El que no pot ser és que arribi un any i mig després o 2 anys després i això, quan ho llancem, ningú ho faci servir. Vale. Quan vam obrir la porta al Capco, el que vam veure va ser això, que movia molt, que hi havia les startups aquestes que feien coses d'aquest estil, i el que ens vam adonar és que aquesta gent el que feia era treballar en... agafaré una altra copa. Treballar amb saltets molt petits, molt petits, molt petits. I què és el que feien en aquests entorns? El que deien era, farem una cosa, començarem per un entorn molt petitet, molt petitet, molt petitet, que l'únic que ha de fer és validar que la proposta de valor que el nostre producte servei tindrà realment cobreix una necessitat existent
o cobreix un problema que existeix de veritat, no? Perquè realment la primera fase, quan has de desenvolupar un projecte gran, hauria de ser identificar el problema i validar que aquest problema existeix realment. I si existeix, perquè una cosa és el que nosaltres percebem, nosaltres podem dir no, és que els usuaris tenen necessitat de fer els seus propis visors, perquè ho veiem, perquè això és una cosa que, bueno, la gent que necessita fer els seus mapes, no? Sí, vale. Però això és realment una necessitat? Com l'estan cobrint ara? Podem fer-ho millor? Què hauríem de fer per validar, realment validar, objectiu validar, aprendre que realment aquest problema existeix i que val la pena resoldre'l? Doncs el primer que fem és prototipus i estem aquí. I això d'aquí, ara no us espanteu, perquè aquí he posat anys, això d'aquí pot ser una setmana o un mes. Hòstia, però en una setmana, com desenvoluparé alguna cosa en una setmana i posaré a disposició de la gent i que ho faci servir? Doncs pues, passa amb vergonya. La vergonya és bona. Ja? A veure, en una setmana no podem tenir el megadisseny, no podem tenir les superfuncionalitats, no podem tenir, però podem tenir una cosa petiteta, un prototipus basat en algun desenvolupament ja existent que modifiquen quatre coses, perquè l'únic objectiu és validar si la gent en aquell entorn ho faria servir o no ho faria servir. Si ho fa servir sent tan lleig, tenint tan poca funcionalitat, és que realment val la pena construir-lo sobre això. És a dir, la proposta de valor que nosaltres pensem que és vàlida, l'estem validant. Un cop validada ja podem passar a la següent etapa i començar a afegir determinats estadis. Més funcionalitat, disseny, fer testos i anar creixent així. Què és el que passa? En cadascuna d'aquestes etapes el que anem fent és definint coses que volem aprendre. Volem saber si això és veritat. És a dir, us posaré un exemple per fer mapes. Volem saber si els usuaris que facin servir Instamaps, i això ens va passar, penjaran fotos o de les seves xarxes socials. Què fem? Bueno, doncs agafem xarxes socials. Quines hi ha? Aquesta, aquesta, aquesta i aquesta. Implementem totes per veure si hi ha? No, implementem una. Agafem l'API d'aquella, la implementem i veiem si la gent ho fa servir. I si la gent que no té accés a aquella xarxa social perquè només està donada d'alta en una altra, si realment es diu, ei, i no podríeu tenir-la per, no sé, imagineu, en lloc de fer servir Flickr, pues que voleu fer servir Instagram. Ei, Instagram no ho teniu, això no ho tindreu? Això ens arriba. O sigui, si tu veus que la funcionalitat en xarxes socials existeix però la teva no està, preguntaràs, i això es passa. Llavors, què fem? Pues implementem una. Per què hem d'implementar totes? Validem això. I en cada fase d'aquest punt anem validant. Què passa? Que quan arribem a un punt determinat ja sabem realment si l'usuari ho farà servir o no ho farà servir. I més important encara, ja tindrem usuaris. Perquè clar, aquí has de començar a captar usuaris. Però en aquest entorn comences a tenir usuaris des del primer moment. Els primers que tindràs no seran el mainstream, no seran els usuaris genèrics que acabaran fent servir l'eina aquí. Però seran usuaris que et donaran el feedback suficient per entendre quines són les necessitats que existeixen. I això és el que vam fer nosaltres. Això, si algú té interès en temes de metodologia, tot això, bàsicament el que vam fer va ser agafar el que és el Lean Startup, que és una metodologia definida per Eric Ries, l'any 2011. El que vam fer és agafar això, adaptar-ho a les nostres necessitats. No agafeu, mai se us acudeix i dir, no, seguirem aquesta metodologia de tal i l'agafarem i la farem. Perquè això funciona poques vegades. Vull dir, aquí l'important és dir, entendre què és el que hi ha darrere i adaptar-ho a les vostres necessitats. I això va ser exactament el que vam fer. Vam agafar Lean Startup i vam agafar una altra metodologia que hi ha que es diu Customer Development, de Steve Blank, un professor de la Universitat de Stanford de Califòrnia. I bàsicament el que vam fer és entendre què hi havia allà darrere, entendre com funcionava aquest entorn i adaptar-ho a la nostra forma de fer, a les nostres dinàmiques de l'histocartogràfic, una miqueta també, perquè no ho deixem de vista, vull dir, nosaltres teníem les nostres necessitats, teníem la nostra forma de fer, però al final t'has d'adaptar una miqueta també a l'usuari, és a dir, a l'usuari que hi ha de carrer, ficat entre cometes, no és l'usuari d'administració, les necessitats són diferents, amb la qual cosa aquesta metodologia també ha de seguir una miqueta doncs, certes dinàmiques per allò que nosaltres anem fent pas a pas pugui donar servei a l'administració d'una forma real. Això té un altre avantatge i no ho he comentat, i és el fet de que si arriba el moment que arribem aquí i ens adonem que això no té sentit,
tanquem el projecte i hem invertit, pues, no sé, un mes i una setmana o dos mesos, però no tanquem el projecte quan portem dos anys invertits. És a dir, si ens adonem de que no funciona, si hi ha un error de gruix en la proposta de valor, ho detectarem abans. I això ens permetrà adonar-nos i no seguir invertint temps. De la forma que, inversa, invertim més i més temps quan sigui una eina que realment vagi creixent i que realment desperti l'interès dels usuaris. I això és el que hem fet amb Instamaps. Per això aquelles persones que ja l'heu fet servir segur que trobeu doncs, aspectes aquests com ei, i no es permet fer això? No, però si això és una cosa bàsica, vale. És bàsica i m'ho estàs demanant. Perquè saps que l'eina, o sigui, l'eina ja cobreix la teva necessitat i això et dona un plus, doncs perfecte per nosaltres, ja tenim el teu feedback. Si el teu feedback és comú a molta gent, ho implementarem. Vale? I el que estem fent al final, amb això d'aquí, no és ni més ni menys que implicar-vos a tots vosaltres a fer créixer l'eina. El Marc, em sembla que abans de sortir d'allà del carto, ha fet una foto, una pissarra que tenim, una pissarra ja penjada, on està el grup de Geostar, on hi ha un munt de numerets. Tots aquells numerets són les issues, les peticions, les idees que hem anat recollint doncs, de fer sessions, de parlar internament amb usuaris. Ara devem estar de l'ordre de les 200, què deu ser ja, 280 o 300, una cosa d'aquest ordre. Òbviament, no totes les que ens arriba les anem fent ni les anem fent corrent, vull dir, s'han de validar i hem d'estudiar què hi ha darrere d'això, quin és el problema que resolen i veure si la millor opció per tots és la que es proposa o hi ha alguna que creiem que pot ser millor. Però l'important d'això és que encara que no us adoneu, esteu formant part de l'equip de disseny o de desenvolupament d'Instamaps. Bàsicament, vull dir, tampoc hem inventat res, eh? Vull dir, això és el que feia Google, bueno, i segueix fent. Google té pues, el Gmail i el Gmail quan el va llançar què va fer? Mira, aquestes són les issues. Prioritat alta, mitjana i baixa. I aquí anem fent. Vull dir, anem ficant, totes tenen el seu numeret i l'ordre, com veieu, pues hi ha 300... ja ho heu vist. Hi ha 300, ja, el número hi havia 300 i pico, el que sigui, cap problema. Hi ha algunes 300 que han entrat relativament fa poc temps, però que s'està treballant ara. Tindrem funcions i... Bueno, això ho veurem ara durant tota la sessió. Però la idea és aquesta. I per això és tan important per nosaltres que quan vosaltres feu servir l'eina ens feu arribar feedback. Sent conscients també de que, òbviament, no totes les peticions les podrem atendre. Vull dir, ho farem en base a allò. Si sou els únics, és poc probable que tal. Però si realment és una necessitat comuna, doncs això es farà i es farà a la primera columna. Nosaltres les anem revisant totes. Cada 3 setmanes nosaltres tenim pujada de producció allà al cartogràfic ara, és a dir, els nostres desenvolupaments d'allà són ara de 3 setmanes. Cada 3 setmanes Instamaps té alguna novetat. Hi ha algunes novetats que sí que es veuen, hi ha algunes novetats que no es veuen. Per què? Pues perquè són millores que necessitem nosaltres per darrere per donar sortida a algunes peticions que s'estan fent i són el pas previ. Però cada 3 setmanes hi ha pujades. I això jo crec que és un tema que és important i que més enllà de que feu servir Instamaps, la idea aquesta de treballar d'aquesta altra forma, jo, de veritat, vull dir, per mi Instamaps és una conseqüència d'això. Estic convençut que si dissenyem Instamaps seguint la línia vermella, no tindríem el que tenim ara. I segur que molts de vosaltres penseu, és que el que teniu ara és molt millorable. Segur, és millorable. Però el que hi ha dona servei. Aquí tenim un exemple. Si ho fem de l'altra forma, encara no sabríem si és una eina que tindria sentit o no tindria sentit. I aquesta és la idea que hi ha darrere del grup de Geostar. Llavors, què fem en paral·lel a el que és Instamaps? I bàsicament és això d'aquí. És generar primers saltos, els primers esglaons, fem prototipus. Tenim això ja, Marc? L'ordinador nostre, no? Però amb l'altre... No? Vull a portar, si pots, i anem provant. Vale. Què és el que fem? Nosaltres el que vam dir és, hem de fer prototipus. Però què farem? Pues no sé, coses que se'ns passin pel cap. Vale. Però han de ser coses xules, han de ser coses diferents. I una de les coses que vam fer va ser dir, vale, podem fer això, però com ho comuniquem? Com fem que els mateixos usuaris ens donin el seu feedback des del minut zero? I el que vam dir és, fem una cosa, llancem aquests prototipus i que la gent els comenci a fer servir, els vegi, els faci servir i si algú ens dona feedback, perfecte. I si no ens dona feedback, pues serà el mateix, perquè haurem invertit el mateix temps. I vam fer això d'aquí.
I això d'aquí, el nom de Betaportal té un sentit molt evident. Bueno, ara ja ha de ser evident per tots. Són prototipus beta. ¿Vale? Poden tenir errors, poden ser lletjos estèticament, hi ha alguns que són especialment lletjos, però no ens importa. Vull dir, si algú ens diu és que això és molt lleig, és que no teniu ni idea de tal, vale. Però tu te l'has mirat i et serveix? Et genera preguntes? Perquè això és una de les coses que busquem quan fem prototipus, generar preguntes. Si nosaltres fem el mapa geològic amb llegenda interactiva, una cosa que és molt així, no? Dius, però a mi el mapa geològic no m'interessa gens. No, però pensa això de la llegenda interactiva. Això et donaria servei? Això ho podries fer servir per algun entorn teu? Sí, digue'ns-ho, parlem-ne. Que hi ha moltes peticions aquestes? Doncs potser una de les coses que es podria mirar de fer és com integrem aquesta llegenda interactiva dins d'Instamaps. Perquè molts dels prototipus que fem són testos per veure si són funcionalitats que aniran dins d'Instamaps. Clar, quan tu desenvolupes una nova funcionalitat, què fas? El primer que fas és la funcionalitat. Per exemple, el 3D, no? Que és el que tenim així més ara. Vale, el 3D. Què hem de fer per integrar el 3D a Instamaps? Primer, desenvolupar un motor de 3D sobre web, vale, sobre alguna llibreria, la que sigui. Fem això. Llavors, què has de fer? Has d'integrar això dins del disseny d'Instamaps. Vale, ficarem un botó aquí que quan algú cliqui, la imatge 2D es posi en 3D, permeti fer això i tal. Vale, què més ha de fer? Que tots els punts que l'usuari ha afegit s'aixequin a l'alçada que toqui perquè si no quedaran amagats. Vale. Què més has de fer? Has de fer un munt de coses i la majoria són relacionades amb integració dins del projecte gran, que és Instamaps. Ostres, però si després ho posem i ningú ho fa servir? No. Hem dit que seguiríem aquella idea. Què fem? Fem un prototipus aïllat d'Instamaps, fiquem el 3D i mirem l'impacte que té. Ei, hòstia, això és molt xulo. Hi ha algun, podeu fer punts de tal? Ah, doncs pues sí, mira, es pot fer així i tal. Té sentit integrar-ho dins Instamaps? Sí. Per què? Perquè vosaltres ens ho heu dit, encara que no sigueu conscients. Llavors, fem tot l'esforç d'integració. Vale? Ja us dic, la banda de desenvolupament del 3D potser és així. La banda d'integració, comparat amb això, és així. Pues no perdrem aquest temps si realment no té sentit dins Instamaps. I això ho podem validar des de fora. I això és el que estem fent. Llavors, provem a veure i us ensenyo uns quants prototipus perquè ho veieu millor i també els conegueu. Coneixeu el Betaportal? No? Vale, doncs heu de fer una cosa, el primer de tot. Us heu de fer followers de Geostarters. Clar. Ja que ens doneu feedback i no ho sabeu, com a mínim, ser Geostarters oficials. Això també és important. I és que quan vam generar, nosaltres vam generar el grup de Geostart, tenim un Twitter que és @geostarters, no vam dir @geostart, no, @geostarters. Per què? Perquè Geostarters serem tots. Aquesta filosofia de co-crear, de co-idear, de tot el que és el co, no? que ara tot tan de moda està, nosaltres hi creiem molt des de Geostart. I el que volíem era fer-ho evident. I per això és Geostarters. Provem, a veure, va, visor de canvis urbanístics. Esto es superxulo. Vull dir, la història que hi ha darrere dels comparadors. Perquè clar, si jo et dic, tenim un comparador de cartografia, tu diràs, ¿para qué quiero comparar cartografía? Vull dir, depèn. A veure, hi haurà entorns que sí, eh? Però la majoria de vosaltres direu, ¿comparar cartografia? Sí, deu ser apassionant, però... No? És veritat o no? Vale, què vam fer nosaltres? Primer vam fer un comparador de cartografia, primera versió. Per què la vam fer? Internament. Perquè una de les coses que volíem mostrar era que realment la cartografia que nosaltres generem a l'Institut Cartogràfic i Geològic era molt millor que la cartografia que generava Google, que genera Bing, que genera tots aquests OpenStreetMaps, que té molta més qualitat. Llavors, ho vam fer per comparar-ho i ho va ser una eina que vam fer servir internament i que després va acabar a la web. Vale. Era comparador de cartografia. Segon punt, vam fer comparador de cartografia 2. Què vam fer? El mateix disseny, és lleig o no és lleig? A veure, disseny, bueno, els botonets aquells són de colors, però és que els hem copiat, no els hem dissenyat de nous. Vull dir, té un títol i la funcionalitat no té res més. Vale? Llavors, segon comparador de cartografia, què va passar? Va sortir tot això de l'informe Cora, de duplicitats, l'Institut Geogràfic Nacional de Madrid té cartografia també, vale. Pues la comparem, a veure què passa, i la van comparar, i van fer un altre comparador. El mateix, temps de desenvolupament de l'eina per la versió 2,
0 minuts. Impacte brutal, perquè mostraven que realment la nostra cartografia era, ara jo diré molt millor, però això ja ho decidirà qui ho hagi de decidir, però hi havia diferències, hi havia diferències notables. En actualització, una sèrie d'aspectes que són molt importants. Però el que vull que us quedeu és precisament això, eh? Temps de desenvolupament 0, impacte infinito. Vale. Llavors, què vam fer? Tercera versió. Què va passar amb això? Pues que va haver-hi gent que sí que va veure que això tenia potència i una de les coses que ens van demanar, i es veu allà, aquí baix, que diu afegir BMS, petitet, lleig, no fa molt de soroll. Això va ser una petició que ens va arribar de fora. Ens va dir, ei, no podríem fer que puguem comparar la vostra informació amb serveis nostres? I vam dir, claro que sí, no hi ha problema. I llavors, això va ser una petició que va arribar diferents cops i vam afegir el botonet aquell. Vale? I llavors, vosaltres mateixos, que ja vau veure l'eina, vau dir, ei, això té potència, això, amb això es poden fer coses. Bueno, què farem? Doncs pues farem una nova versió. Llavors, vam fer una versió que ja vam dir, ei, li canviarem el títol. Per què? Perquè és que això de comparador de cartografia no acaba de... Hi ha molta gent que no ho mirarà només pel títol. I li vam dir visualitzador de canvis urbanístics. També perquè, i això és veritat, va arribar una petició des d'un arquitecte que ens va dir, ei, això no podria fer, i van dir, hòstia, és veritat, aquesta gent no s'ha adonat que això ho pot fer servir. Rebem feedback, canviem el títol, ho llancem i es comença a fer servir. I diem, temps de desenvolupament? Podeu contestar. 0. Bueno, a veure, s'han d'afegir, s'ha de modificar alguna coseta, però és res, vull dir, són minuts, estem parlant de minuts. I tenim un altre segment d'usuaris que està fent servir l'eina. Partim de que això és un prototipus, que és lleig, que no és totalment funcional, que sobre això es poden fer moltes coses, imagineu. A veure, el típic que ens direu molts de vosaltres és, i jo puc pintar a sobre? Ara mateix no. És igual, però la proposta de valor és tenir tota aquella informació que el cartogràfic ja donava d'abans, perquè tots aquests serveis no són nous. Tot això és tota la informació històrica que nosaltres generem i que sempre ha estat online des que s'ha generat, però no es feia servir. Amb això ara es comença a fer servir. Llavors vam dir, fem una altra iteració. Vale? Bueno, vam fer en iteracions, vam arribar així, vam arribar a la setena iteració. Ensenya-ho. Espectacular. Vam dir, ¿y si le volvemos a cambiar el título? No perdeu de vista una cosa, eh? Som el grup de desenvolupament i prototipatge ràpid de tal. Si és que no estem desenvolupant. Si és que el problema, segurament, que nosaltres teníem, no era tant de desenvolupament, òbviament. Vull dir, quan això ho has de fer créixer necessites desenvolupament. Eh? Però hi ha moltes més coses que el desenvolupament. I això és una cosa que també, no ho he comentat abans, però és important. A Geostar, quan es va muntar Geostar, i algun se m'emprenyarà perquè vam començar 4 persones, ara som 6, eh? Però vam començar 4 persones, d'aquestes 4 persones, quantes penseu que eren desenvolupadors? Per un equip de desenvolupament i prototipatge ràpid. D'aquestes 4? Bueno, eren 2. És que us he explicat a l'inrevés. Si això us ho pregunto a l'inici, segur que no contesteu una. Eh? Però això és una cosa que ja vèiem. Per què? Torno a insistir. Vam obrir la porta, vam veure què passava fora i vam veure que aquestes startups, aquests entorns que feien això de forma molt ràpid, molt àgil i que traien molt de profit a les seves hores invertides, normalment doncs hi havia 3 persones, hi havia un desenvolupador només. Hi havia una altra persona de negoci i una persona de vendes, normalment. I això era... més o menys és un estàndard. Hosti, doncs vam dir, doncs nosaltres hem de tenir alguna cosa equivalent. No tenim vendes, eh? però sí que hi ha gent, i a l'inici hi havia el 50% de l'equip, que no eren desenvolupadors. Ara l'hem fet créixer a 6 persones, ara hi ha 4 desenvolupadors. Per què? Perquè allò d'allà dalt, quan s'ha d'escalar, quan tenim un instant ja muntat i tal, això s'ha de mantenir i s'ha de fer molta feina. Si volem seguir generant prototipos per anar nodrint Instamaps o anar generant altres projectes tipus Instamaps, doncs el que necessitem és seguir tenint aquelles 2 persones per treballar en aquest entorn, mentre que les 2 altres es dediquen més o menys al 100% a l'altre. No? I això és el que estem fent. Però això és important. Eh? Llavors, 7a iteració del comparador. 7a, eh? Codi? Bueno, és que això no us ho he dit, però és que a més és que és brutal. Quant de temps penseu que vam trigar a fer la primera versió d'aquest comparador? Ja ha dit una setmana, un mes, no sé, una cosa així. 3 dies. Por ahí. Tiene truco. ¿Por qué? Perquè ho veieu allà baix, està petit. És que aquí no es veu molt bé, eh? Però diu, basat en Geofabric. Què van fer?
Vam veure, o sigui, nosaltres sabíem que teníem la cartografia històrica, vam dir, això, si li ha de treure suc, s'ha de comparar, vale. Què podem fer? Pues podem començar a reunir-nos i definir com compararem la nostra cartografia, vale. I ho veurem així i tal, tal. I quina funcionalitat s'hauran de tenir? Pues comparar que quan moguis el cursor sigui sincronitzat a tot arreu, que quan moguis es sincronitzi, i segurament que en aquella reunió s'hagués sortit el de pintar. Segur, perquè era una cosa bàsica. Sí. Pues, gràcies a no fer-ho d'aquesta manera, el que vam fer és sortir més ràpid. Vam treure això, vam dir, ei, ho llancem, funciona, ui, això va molt bé. I hem seguit iterant sobre això. En el moment que haguem de fer evolucionar això a un producte final i tal, pues segurament, pues no sé si ho seguirem basant en Geofabric o no, però el que sí que és veritat és que la inversió inicial en temps de desenvolupament ha estat molt petita. I hem estat dedicant molt de temps a aprendre què faríeu vosaltres, aquells esglaons. Esglaon, esglaon, anar aprenent a veure el què. I ara torno a la setena iteració, és que és la bona. Fem això, li canviem el títol i li diem com era Catalunya des de 1945. ¿Vale? Traiem el geosurvey de l'Horto del 45. I li diem així. I en lloc de ficar les 6 o 8 finestres que ficàvem per defecte, fiquem 3. Fiquem l'Horto del 46, l'Horto del 56 i l'Horto vigent. Per què? Perquè justament abans d'aquests anys... hi ha molta diferència i és una cosa que és impactant. Ho enfoquem, al final el que vam fer va ser dir, hi ha algun usuari que pugui, algun altre usuari que pugui fer servir un comparador, sense que sàpiga que és un comparador de cartografia, sí, tothom. I com arribem a tothom? Quin és el segment d'usuari genèric? Quin és el segment del nen que va a l'escola? És un usuari que no en sap i que el que li has d'entrar és d'una forma molt diferent. Com era Catalunya des de 1945? Ho llancem. Nosaltres què fem? Fem un tuit allà al nostre Twitter de Geostarters. Ens heu de seguir. Trobareu coses molt xules. I què va passar? Pues que jo recordo... Jo, era un divendres. Un divendres. Jo vaig sortir a les 2 allà de la feina i tal, vaig anar a dinar. I estic dinant i em sona el mòbil. I és aquest senyor que em diu, has vist La Vanguardia Digital? I jo, no. Connecta, connecta. Connecto a La Vanguardia Digital i em trobo a primera plana com era Catalunya, l'eina de l'Institut Cartogràfic i Geològic de... Però si és molt lletja, si hem dedicat zero esforços, si és la setena iteració d'una cosa que ja vam fer, pues va funcionar. I a partir d'aquí, pues, els 2 o 3 dies va sortir el Telenotícies Comarques, després va sortir el cap de setmana a l'Espai Internet, però nosaltres no vam trucar a ningú, us ho puc assegurar, va ser... Van començar a haver-hi tuits pues, del Quim Monzó... Bueno, sí, vull dir, allò es va desmadrar. Vam dir, bueno, la que hemos liado. A l'Independent francès. També, l'Independent francès també va fer ressò. Bueno, va haver-hi molt de ressò per això. Ara ja sabem que això té potència. I sabem els diferents segments d'usuaris als que ens hem anat adreçant com els hem d'atacar i els coneixem millor. Això ens dona dues avantatges. El primer és que si ara desenvolupem això d'una forma més potent... i tal, sabem que tindrà èxit. Ja hi ha usuaris que ho estan fent servir. Segona cosa, ja comencem a conèixer com accedir a aquells segments d'usuaris per la seva classificació. És a dir, si nosaltres hem de tornar a anar a administració, ho farem d'una forma, i si hem de tornar a anar a l'usuari genèric, ho farem d'una altra. I amb això anem aprenent. És a dir, no només aprenem pels serveis, sinó aprenem de com arribar a l'usuari. Perquè una de les coses importants no és tenir el millor servei, és que et coneguin. Si no et coneixen, ja pots tenir el que sigui, que ningú et farà servir. I això és una cosa que moltes vegades obviem, però és que és així. Llavors, setena iteració, és que 7 vegades el mateix. Que cansinos. Doncs pues mira, va funcionar. Temps de desenvolupament de la setena? Temps de desenvolupament de la setena. Dilo tu. És que... 20 minuts. Bueno, perquè havíem de fer coses diferents. Però la veritat és que és una cosa que és interessant, I nosaltres pensem que no és un cas aïllat i que això mateix que hem fet nosaltres es pot fer a qualsevol entorn, a qualsevol sector i que només és qüestió de creure-hi i de fer, de treballar i de dedicar-hi molt de temps a pensar i molt de temps, quan dic a pensar, no és a pensar en l'eina, és a pensar en què volem aprendre. Volem aprendre de l'usuari, volem saber si l'usuari farà servir això, si l'usuari té aquest problema, si aquesta funcionalitat té sentit. Sí, i és el que estem fent, no estem fent res més que això. Tornem al Betaportal, Marc. El nostre segueix allà
Durant moltes? Segueix igual, però l'altre funciona en els 3Ds. Sí? Pues venga, va. Anem a un altre prototipus que sigui així interessant. Converbox? Converbox. Vale, Converbox. Un nom molt xulo, eh? Vale, per què serveix Converbox? Pues és una eina que serveix per fer conversió de sistemes de referència i serveix per fer transformació de formats. És a dir, jo tinc un shape en projecció X i la vull passar a format tal en projecció qual. Vale. Això ja és una cosa que nosaltres vam dir, ei, es faci servir o no es faci servir fora, dins ja ens serveix. Per què? Perquè hi ha molta gent que necessita fer això. I què passa quan algú internament no ho necessita? Que li encarrega un grup que es dedica a fer transformacions. Home, aquesta gent està dedicada, o sigui, podria fer altres coses molt més potents. Fem una eina d'aquest estil i mirem a veure què. Llavors la vam fer. Però vam dir, ei, farem una altra cosa. Farem una altra cosa. No la farem servir interna. Perquè això ho podem aprofitar. Podem aprofitar de tota la vostra feina per veure si això té sentit o no té sentit i si funciona o no funciona. Vale? I el que vam fer va ser posar-la a disposició de tothom i vam veure que es va començar a fer servir i que al principi vam rebre una sèrie d'incidències dient, ei, és que això sembla que no acaba d'anar bé, és que això tal, bueno, vam estar mirant-ho, hi ha coses que es podien resoldre, coses pues, que no es poden resoldre de forma senzilla, fent un esglau d'aquell estil, i vam limitar-ho perquè jo no ho complís i ja està. Vale. I que, per què ens va servir això a nosaltres? Pues això és una mostra més de que fer un prototipus independent li pots treure benefici per ficar-ho en un projecte més gran, perquè això és un dels motors més potents que té Instamaps incrustat. Vale? Imagineu, Instamaps, sabeu que podeu carregar qualsevol tipus d'informació, diferents formats i tal. Imagineu que nosaltres hem de desenvolupar la càrrega de tots aquests formats. Pues tindríem un munt de feina, i si demà surt un altre, pues un altre, i si demà passat surt un altre, un altre, i si hi ha una actualització de format, pues més. Vam dir, nosaltres, clar, 4 persones, com ho fem això? 4 persones? Bueno, 6, va, 6 persones. Com ho fem? Si és que no podrem, morirem només mantenint això? Hosti, i si fem servir aquesta eina? Vale, pues la posem. No la posem. Fem el prototipus, la llancem, mirem que els usuaris la facin servir, rebem el seu feedback i si el feedback al final és positiu o no hi ha moltes incidències o aquestes incidències mantenint-se els usuaris van baixant, és que l'eina funciona. Validem això? Sí. Ho vam provar, va funcionar i vam dir, ei, ho fiquem a Instamaps. I per això vam fer aquest prototipus. És a dir, tots els prototipus que nosaltres fem, els fem per aprendre alguna cosa. En aquest cas era veure si aquesta eina ens podia salvar la vida per fer créixer Instamaps en formats i tal, sense haver de fer desenvolupaments específics per cada format. I això que ens donava? Pues a Instamaps, després ho veurem, ens dona la possibilitat de carregar informació en qualsevol, no qualsevol format, perquè això suporta molts formats, està basat en llibreria general, suporta molts formats, vam ficar uns quants, els creiem eren més utilitzats, si hi ha gent que ens demana més, ja ficarem. Vale? Nosaltres sempre seguim la mateixa filosofia. En això intentem ser sempre molt, molt, molt coherents. I el que vam veure era això, precisament. Vull dir, va funcionar, ho vam posar i està Instamaps integrat. És una altra eina que també podeu fer servir. Vull dir, està al Beta Portal. Si no la coneixíeu i ara us agrada, us heu de fer followers. Ho heu dit 3 cops ja. No, és que és, realment la interacció amb l'usuari és de les coses més potents. Vull dir, és un altre prototipus. Va. Això és el mateix que teniu a la web, té una calculadora, però que és exactament molt semblant. És molt semblant, però és diferent, és una miqueta diferent. Això et dona canvi de format, que la calculadora només és una calculadora geodèsica. És diferent, l'aproximació és molt diferent. De fet, aquella està pensada per un usuari determinat, aquesta està pensada per un altre usuari molt diferent, més genèric, i després, sobretot, hi ha un aspecte que jo crec que és important i és això que deia, que la raó de ser del prototipus no és donar aquest servei, és veure si ho podem integrar en aquesta altra eina. Un cop hem vist que es fa servir, òbviament deixem el servei allà, vull dir, no el traurem. Catalunya en 3D. En 3D? Sí. Vinga, fem el Sensims. Vale. El 3D. Clar, el 3D és una cosa que ara tothom parla de 3D, hem de fer 3D, la cartografia serà 3D, i van dir, bueno, pues, mirem a veure què es pot fer. Llavors, una de les coses que vam fer va ser dir, comencem per el que nosaltres ja tenim. Nosaltres tenim el DTM,
¿vale? al model del terreny, i lo que podíem fer era generar un model en 3D del terreny i llançar-ho a veure si la gent ho fa servir. Òbviament, si jo et fico Catalunya en 3D i no t'ho faig arribar, o sigui, tu comences a entrar i veus que ja només hi ha muntanyes, que hi ha tal, hòstia, això pues, perd una miqueta el què, perquè quan arribo a Barcelona no tinc els edificis, no tenim aquesta informació encara feta. I estem treballant, eh? Després us ensenyarem un altre model que és molt xul. Què és el que vam dir? Hosti, pues fem una cosa, fem els sensims, vale? Nosaltres tenim un servei que són un servei que són els sensims més emblemàtics de Catalunya, pues generem la piràmide en 3D de tota Catalunya i li donem la temàtica sensims. Bueno, i a veure què passa, a veure si la gent ho fa servir, si agrada, si no agrada, i el que vam generar va ser això. Clar, una de les gràcies que té és que jo tinc el model i a sobre li puc tirar el que sigui, li puc tirar l'orto, però li puc tirar també pues, el mapa, la informació topogràfica, li puc tirar la informació geològica, si vosaltres teniu altre tipus d'informació també podríeu fer-ho. Aquí al final el que volem amb aquest prototipus és objectiu primer de, era una de les primeres aproximacions serioses que fèiem al tema del 3D. Validar que aquesta tecnologia, la que fèiem servir aquí, era la correcta i ens donava sortida. Llavors, objectiu 1 era intern. Objectiu 2, generar preguntes. Si la gent veu que hi ha això i necessita algun entorn 3D i això li pot donar sortida, doncs segur que interactuarà, segur que ens cridarà, segur que ens demanarà a veure si, perquè és el que està passant. Llavors, vam definir aquests dos objectius. La veritat és que el resultat és prou interessant i bueno, el teniu allà a la vostra disposició. D'això vam aprendre també moltes coses, vull dir, perquè clar, la tecnologia 3D, per moure-la, necessita uns ordinadors que siguin una miqueta més potents, i una de les coses que ens vam adonar és que hi havia usuaris que no podien accedir al prototipus perquè no tenien ordinadors. Tal. Ens estan gravant, però ho diré. A nosaltres ens va passar internament, ens va passar fins i tot amb el director. Sí, aquestes coses passen. Rieu, però sabeu que a vosaltres també us ha passat alguna vegada, ho sabeu. Però això, més enllà de que en aquell moment és ostres, però què tal, això no pot ser, no sé què, es genera rebombori intern, què tal, què qual, que no sé què. Hosti, vale, sí, és un marrón, en aquell moment és un marrón. Però en realitat és un aprenentatge brutal, perquè el que ens passa a nosaltres li passa a tothom i hem de trobar una solució per fer això. Llavors, bueno, doncs, comencem a treballar amb diferents mètodes a veure això com ho podem passar. Ho aconseguirem? No ho sé, però sabem que tenim aquest problema. Que si no ens arriba a passar això, segurament haguéssim dit, bueno, sí, és que hi ha gent que no ho pot fer servir. Ja. I, claro, hi ha aplicacions que estan per Android i no estan per iOS. Bueno, ja. No. Vale? Això són coses importants. T'has de donar. I una de les coses més importants és que quan vegis un problema, vegis que allò no funciona, que allò no tal, ho analitzis i sobretot decideixis si val la pena resoldre'l o no. Vull dir, però sigues conscient de que prens aquesta decisió, no que ho deixis allà perquè bueno, ja és una cosa que sempre passa. Vale? I de fet, el dels ordinadors més potents o menys potents amb diferents tecnologies sempre ha anat passant, vull dir, és una cosa que no és nova, però és això, vull dir, això és un tema que és important, sobretot prendre consciència. Llavors, amb això d'aquí, què va ser el següent que vam pensar? Van dir, ostres, tenim Catalunya amb el DTM, vale, que xulo, ara disposem d'una càmera obliqua, podrem generar models de ciutats en 3D. Quin serà el següent pas? Pues no tenir el DTM, no tenir les muntanyes, el terreny, tenir les ciutats. I llavors el que vam fer va ser, tenim una sèrie d'informació de mostra i vam fer una mostra de Girona en 3D, vale? Del barri vell. Quina és la idea que hi ha darrere d'això? A veure si carrega, aquí ho teniu. Aquesta versió és amb un nivell de detall X, tenim altres versions amb molt més nivell de detall. Molt més nivell de detall implica que l'usuari ha de tenir un ordinador més potent, però bueno. Què és el que hi ha darrere d'això? És dir, vale, la tecnologia que fèiem servir ens serveix pel terreny, però ens serveix també per les ciutats? Validem-ho, i ho vam validar. Això són aprenentatges interns. I va funcionar, i vam treure el Girona en 3D. És això que veieu. La veritat és que funciona prou bé, i el que s'està servint és que, com veiem que hi ha força demanda, com realment és una cosa que és potent, a Instamaps van pensar, hosti, vale, sí, però si això ho hem d'integrar a Instamaps, com ho podem fer? Pues això no ho podem fer només a Girona, o podem fer, hem de generar una piràmide sencera de tota Catalunya. Vale, el DTM de tota Catalunya la tenim, sí, pues podem fer una cosa,
generem aquest, podem mirar de ficar aquest i quan arribem a alguna zona en la que hi hagi el model de ciutat, que ens aparegui també. I si no, pues que no aparegui. Bueno, i amb això és el que estem, una de les coses que estem treballant ara. Clar, tota Catalunya en 3D, carregar això és una brutalitat. Pues hem de generar streaming, pues estem fent coses d'aquest estil. I al final el que estem fent és això. L'únic que fem, i és molt senzill, és fer això. Un pas, mirem, què m'ha pres, això, això i això. Què sabem que no funciona, que l'usuari no vol, això i això, descartem. Següent pas, si hem descartat això, hem de caminar cap aquí? No, potser hem de caminar cap aquí i ens redirigim cap a l'altra banda. I aquesta és una xurrada, és obvi, però és el més potent que hem fet a GeoStar. Anar pas a pas, mirant i fer-ho. Que dir, pas a pas ja anàvem tots. Sí, però els passos que fèiem abans eren de 2 anys. Els passos que fem ara són de 3 setmanes. Aspecte important. Aquí podríem ensenyar-vos moltes més coses de prototipos, però no sé si té gaire més sentit. Tampoc sé quina hora és. Amb el que a mi agrada... 10:20. Portem 50 minuts, no? Més o menys. A mi m'agrada parlar molt. Cansareu de mi. Jo crec que potser podríem començar a passar el que és Instamaps, Marc. Sí, perfecte. Sí que hi ha un aspecte important amb Instamaps, i va lligat amb això que es comentava abans del tema de la llei de transparència, però potser que quan parlem del tema de descàrregues i tot això i tal, ho comentem. Fem una cosa, jo crec que podem passar a Instamaps. De tota manera, si d'aquesta primera banda més introductoria, més del com, del per què, hi ha alguna pregunta o algú vol fer algun comentari, i podem fer-ho ara. I així després ja entrem a Instamap 100% i serà de fet, és el projecte de la sessió d'avui. Alguna pregunta? Alguna cosa, curiositat que vulgueu saber? No? Com estem arribant a les impressions? GeoStarters, Twitter, això és el primer. Adreces de correu, tots els prototips sempre ja es podeu fer arribar el vostre comentari a aquesta adreça de correu, i si no, el canal estàndard que es fa servir a l'ICGC, podeu parlar amb els punts de contacte, de fet. Armand, l'he vist entrar i no sé per on. Allà, el teniu identificat. Sí, el webmaster, ho he dit. Això no és problema. Vull dir, estem constantment mirant a veure correus, twitters, tot això és molt important per nosaltres. El mercat històric és tot Catalunya? La comparació sí. Tot Catalunya? Sí. Què passa? Que hi ha determinats anys on potser no tenim la informació perquè no es va generar. Pues en aquell any hi ha un forat a determinades zones, però són tots els anys. Hi ha un desplegable, es pot seleccionar, cap problema. Sí, sí. De fet, és tota aquella informació que nosaltres ja teníem com a geoservei, però què passa? Que si jo, bueno, aquí hi ha gent també tècnica, he identificat abans, però si jo us dic, carregueu els geoserveis i compareu la informació, molts de vosaltres em direu, què? Espera, que hauré de parlar amb el meu expert en no sé què, i que m'ho farà, i que m'ho mirarà, i que em generarà això, i què tal, i que... No, podeu fer vosaltres, i aquesta era la idea. És la mateixa, exactament la mateixa informació. Sí. Perdona. Hi ha algun moment que estigui previst de passar totes aquestes eines cap a temes de smartphones, tablets, etc.? O hi ha un moment? Sí, sí. Home, a veure, nosaltres tenim clar una cosa, i és que si no, a data d'avui, si no estàs al mòbil, pràcticament no existeix. No existeixes. Llavors, som conscients del tema mòbil. Del tema mòbil tenim dues aproximacions que vam fer. Una que vam fer fa molt de temps, que era, en realitat era una pàgina web que tu accedies des del mòbil i funcionava. Dir-li aplicació mòbil és molt agosarat. La segona incursió que tenim feta allà és el que li dèiem el MAPI, MAP-ICC, encara era amb ICC quan va sortir, que és una aplicació que estava feta per dir, ei, fem alguna cosa, per què? Perquè quan arribi el moment de fer verticals, tinguem ja la feina de base feta. I va sortir per això hi ha moltes coses que no té implementades. La nostra idea, sobretot relacionada amb Instamaps, és que hi hagi una aplicació mòbil, no sé si dir en breu, però perquè em mullaré, no, abans que acabi l'any segur, espero. I estem allà, és un tema de temps, no un tema de prioritat. Bàsicament, després, bueno, no sé si el Marc us ho comentarà, però
tenemos una serie, tenemos un roadmap definido amb Instamaps que hem de complir y cuando tinguem això fet, que es la base, sobre això després ja treballarem el tema mòbil. Y el tema mòbil, obviamente, no ha de ser una eina per visualitzar, ha de ser una eina per generar. Y ha de ser una eina per explorar. Cuando em refereixo a explorar, hostia, ara és que no ho tingueu en compte, si després no ho fem, perquè és que clar, una de les coses molt xules també de GeoStar és que no sé la distribució de taules que teniu allà on treballeu vosaltres, no? Però normalment allà, bueno, allà el cartogràfic era una distribució molt estàndard, no? Tothom tenia la seva tauleta, amb el monitor tal, i llavors una altra persona al front, i després hi havia un passadís i una altra gent i tal, no sé, una cosa estàndard deu ser, no? Però, bueno. Clar, nosaltres vam dir, hosti, no, hem de... GeoStar ha de ser co-creació. I si tenim dos tios que no són desenvolupadors, han d'interactuar constantment amb els desenvolupadors. I han d'estar dient, i han d'estar parlant. Què van fer? Vam agafar 6 taules, les vam ajuntar. ¿Vale? L'altre dia comentava la sessió d'allà del CG sobre innovació. Els grups aquests, quan el van muntar, quin és el tamany que s'ha de fer per començar amb un grupet d'aquest estil? No? Nosaltres vam obrir la porta i vam dir entre 2 i 6 persones. Bueno, vam començar per 4. Si hagués pogut tenir més gent, l'hagués agafat. Però no, si m'haguessin dit no, agafa els que vulguis. Entre 0 i 1.000 persones, agafa les que vulguis. Segurament no hagués passat de 6 persones. I això té una raó de ser. I és el que el Jeff Bezos d'Amazon li diu la regla de la pizza. ¿Vale? Sí. Per què la regla de la pizza? Perquè per generar un grup que faci innovació, un grup que interactuï, un grup que generi coses ràpides, un grup que faci el que al final nosaltres volíem fer, aquest grup no podia ser més gran del que es pot ser alimentat amb 2 pizzas en una nit. És a dir, si tu t'has de quedar treballant, 2 pizzas. Quanta gent menja 2 pizzas? Pues no sé, depèn del que mengin, no? Però 4 o 6 persones? Vale, pues venga, va. I és això, és això. Vale? Vale, ara traiem, aquest home ho va dir d'una forma molt així, però al final el que hi ha darrere és que quan alguna de les persones de GeoStar interactua, diu alguna cosa, això arriba a tothom i té impacte en tothom. I això és el potent. Si tinguéssim un grup de 20 persones, és impossible que el que digui un en un moment determinat pues, arribi a tothom. De fet, on estem no només tenim les 6 taules, sinó que tenim un monitor molt gran, vull dir, allà tota l'estona o hi ha estadístiques, o ja s'està veient com funciona Instamap, o s'està mirant el timeline de Twitter, o vull dir, quan algú fa alguna cosa ho ensenya, interactua, és tot molt dinàmic. I aquesta és una altra de les coses potents. I aquí és on s'han generat idees per fer temes de mòbil, no? Pues, òbviament que sigui una eina per generar informació, però també per consumir-la. I quan parlem de consumir-la no estem parlant només de dir mira, tinc el mapa i vull anar aquí, aquest és el punt, o tinc aquesta informació. Sinó que per posicionament jo pugui arribar directament a les fitxes i pugui anar-me movent i que la informació que genera pues, sigui més interactiva. No? I tot això li estem donant